van a la ciutat. El minyó es diu Tòfol, el coneix de ja fa anys. Quin bon dia. Ep, hola, noi. Bon dia, Tòfol. Bon dia. Com? Què? Que l'oncle Ramon s'ha trencat una cama i el cargolet s'ha escapat? El cargolet és el gos dels tiets. Trip-trap, trip-trap, ves què haurà passat. Trip-trap, trip-trap, el Tòfol va a la ciutat. Una paperera per jugar. Té paperera! Té paperera! Té paperera! Té paperera! Noi. Hola, senyor guàrdia. Bon dia. El semàfor és un noiet eixerí. Que tot el dia canvia de vestit. Si està verd, tu pots passar. Si és vermell, t'has d'aturar. No, aquí darrere no hi és, no. Cap aquí, cap allà, no el trobo. A on? Cap a on? Oi! Teniu raó, és aquí, el número 6. Ja sóc a casa dels tiets. Qui hi ha? Que sóc el Tòfol. Trip-trap, trip-trap, el Tòfol va a la ciutat. Molt nets. Ai, sí. I pensant, vaig i li dic a l'oncle Ramon, Ramon, el podríem posar dins la rentadora. Volíem ficar el pobre cargolet dins la rentadora perquè quedés net. I el nen, quan ho va sentir, ho va cantar així. Renta la roba, sí. Adéu a tothom, adéu!